Bueno, avui vos vaig a parlar de Madrid, els índexs. Primer vos vaig a parlar del viatge, després de l'hotel, del dia de l'arribada, els monuments, la gastronomia, els famosos i el vídeo. El viatge. De Sevilla a Madrid en avió ens costarà 74 euros per persona i 1 hora i 10 minuts en arribar. Com són 4 ens costarà 296 euros. El Hotel Orient. Dóna-li a la fletxa de l'esquerra. Ai. El Hotel Orient situat al centre de Madrid on passarem 2 nits. Vale. Ens costarà 90 euros per persona des del juny inclòs. Com són 4 ens costarà 360 euros. Dinar. El restaurant Fresco de 3,6 estrelles prop de l'hostal. A les 3:30 acabarem de dinar, ens costarà 94,54 euros. A les 3:45 arribarem a l'hostal i descansarem fins a les 5. Vale, el restaurant Fresco, aquestes estrelles deuen de ser estrelles del TripAdvisor, que és on hauràs vist tu el restaurant, no estrelles Michelin, Estrelles Michelin, 3 estrelles en tenen molt poquets restaurants. Deuen de ser del TripAdvisor. Vale? Que és una pàgina que l'utilitza molt la gent per a veure... la gent comenta sobre restaurants. És bufet, I n'hi ha una puntuació. I és un bufet, molt bé. Com tenia els monuments. A les 5:30 arribarem a la plaça de les Niveles. Està a prop Està a prop del Retir, és que ho posaves ahí. Espera, no tingues pressa, tu, espaiet. Dóna-li. Ahí. Dóna-li. Bueno, ara. Ahí. I Molt bé, que està a prop del Museu del Prat, molt bé. i que és molt famosa perquè és molt coneguda de Madrid. I el Parc del Retir, que és això de baix, Dóna-li. està a prop del Museu del Prat i hi ha activitats per fer ahir, com vegeu, d'anar en kayak i, anar en barques i anar per ahir dins. La gastronomia, la fritura. El peix es rebossa en farina i es fica fregit, es posa fregit. Molt bé. Els calamars a la romana. Talles els calamars, els rebosses i els fregixes. I el cocido madrileño, que és molt típic de Madrid. Per això sí. És el menjar més típic de Madrid. Els famosos. Enero Pequeño és actriu molt coneguda. I Fernando Torres, exjugador del Madrid, de l'Atlètic de Madrid. El vídeo. I també vull explicar que per al centre de Madrid hi ha com si foren uns ninots que són de representant al quadre de les menines. Molt bé. Ara el vídeo. Està dins o li dones, ara? No, no. I la pel·lícula La Ferina Nit. Pues no passa res. No passa res. Ha funcionat. I li dones des de fora i ja està. No te veo, Es como el Fortnite, así. Bueno, ahora sí.